temps, jo crec que és millor començar perquè sobretot que els ponents tinguin temps per fer les seves exposicions, perquè són els protagonistes, que és el que més interessa. La taula rodona que tenim ara és un tema molt suggerent, que es titula Mesures actives i polítiques de prevenció per evitar l'augment del populisme i de l'extremisme. Jo només faré una petita intervenció d'aquest tema des de dues perspectives. Primer, a nivell de mesures, tot el moviment que s'està produint als mitjans de comunicació, a mi m'està cridant especialment l'atenció. El primer text que vaig llegir que a mi em va cridar molt especialment l'atenció va ser un article que va escriure el Vargas Llosa, i jo un dia en el Facebook jo vaig dir, mira, aquest senyor, en el cas, parlant del nacionalisme, dic, bueno, ell critica el nacionalisme, però jo no sé si ell és partidari de l'imperialisme o quina és la seva proposta alternativa. Després també, aquests dies hem tingut, tothom ho ha sentit, la intervenció del senyor Aznar, l'expresident del govern, de la manera tan contundent que ha desqualificat tot el moviment nacionalista. Jo penso que tot això té a veure molt també, i tampoc no, bueno, la seva proposta sí que es pot llegir entre línies, és fàcil de captar, però el que sí que és cert és que és una de les mesures que suposaríem en aquests casos que sorgeixen. Però per parlar del populisme hi ha molts, les mesures es poden prendre des de moltes perspectives, no? Primer, és molt important el marc jurídic, malgrat que cadascú l'interpreta a la seva manera, però després tenim també altres àmbits des dels quals es poden arbitrar o proposar mesures, com els mitjans de comunicació, la militància política i la mobilització, el sindicalisme, etcètera, i després sobretot des del món acadèmic. I generalment les víctimes del populisme quasi sempre són les mateixes, no? Jo en aquest cas he detectat tres, a veure què diran els ponents. En primer lloc parlaríem de les persones d'origen estrangera, en segon lloc la classe obrera i en tercer lloc jo parlo dels estats, les nacions perifèriques de l'estat jacobí que tenim a Europa. Bé, i després un element molt important també és el sexisme, que en el populisme sona molt també. Però avui tenim a uns ponents que ens van ajudar a entendre millor aquest tema perquè és d'una gran actualitat en aquest moment. En primer lloc tenim el senyor Xavier Martínez Celorno, que és professor de Sociologia de l'Educació a la Universitat de Barcelona. I el seu camp fonamental de recerca i d'investigació és la cohesió social i les polítiques socials i de mobilitat. Ell ens farà un enfocament des de la perspectiva sociològica. Després la paraula seguirà la senyora Sonia Parella, que és col·lega, som sociòlegs tots dos, i ella farà la seva intervenció des de la perspectiva del discurs anti-immigració. I el senyor Jordi Xuclà ens farà una dissertació sobre el tema des de la perspectiva europea. Doncs ara començarem amb el senyor Xavier Martínez, sobretot agrair-los la seva presència i desitjar-los que tinguin una bona intervenció que quedi a l'alçada de tot el que esperem de vosaltres. Gràcies. Molt bé, gràcies. Bé, agrair abans de res a l'ACADEM i a l'European Liberal Forum per convidar-nos en aquesta sessió i perquè ells mateixos es formulin aquest tema tan preocupant, complex i urgent d'abordar. Bé, jo faré una intervenció una mica escèptica respecte a la capacitat real de l'escola i del sistema educatiu per prevenir o per neutralitzar la formació d'identitats extremes o identitats supremacistes. Abans s'ha dit justament que en una democràcia perquè funcioni doncs requereix de ciutadans i de lectors educats, i justament se'ns ha dit que falta molt per fer, i realment falta molt per fer en el que és l'educació política o en la socialització moral, sigui des del sistema educatiu o sigui des de l'educació d'adults. Per tant, la meva contribució serà una mica escèptica i crítica sobre el que pot fer i fa, de fet, l'escola. D'acord? Per diversos motius. En primer lloc, perquè la socialització política sobretot s'adquireix fora de l'escola, a través dels mitjans de comunicació, a través dels grups d'igual i a través de les famílies.
I, evidentment, la socialització política depèn molt del context i de la conjuntura. Una dada només. Quan el 1997-98 Tomàs Calvo Buezas, va fer antropòleg que fa enquesta sobre racisme entre escolars, va detectar un 5% d'alumnat 16 anys obertament racista. Al cap dels anys, després de la intervenció de Mr. Aznar, del govern Aznar, en aquell episodi de racisme a l'Elegido, en Almeria, va fer la mateixa enquesta el senyor Calvo Buezas i el percentatge va pujar al 33%. D'acord? Per tant, si des de les èlits funciona, opera un racisme d'èlits, no? Ben estudiat pel Tuben Van Dijk, no? Doncs es dona carta blanca perquè aquest racisme amagat, vergonyós, implícit, doncs surti de l'armari i s'explagi. Per tant, l'escola sempre pot fer poca cosa, i de fet abans justament ha sortit el tema o la controvèrsia, si a l'educació primària hem de donar alguna mena de nocions d'educació moral o d'educació política. L'escola, de fet, no és el lloc on els nanos o els adolescents adquireixen les seves identitats socials i polítiques, ni tampoc és el lloc privilegiat per lluitar contra les identitats extremes i contra les identitats supremacistes. No? Entenem identitats supremacistes com totes aquelles que utilitzen sigui l'ètnia, sigui la classe social, sigui el gènere, sigui l'orientació sexual, sigui la discapacitat, sigui l'orientació sexual com a fonts de poder per tal de jerarquitzar i establir distensions, diferenciacions i categoritzacions superior i inferior. D'acord? Per tant, parlem d'una constel·lació molt àmplia on fins i tot la pròpia escola té problemes per abordar i resoldre els casos de bullying, no? Els casos d'assetjament, d'humiliació, que moltes vegades no són ni detectats per les pròpies escoles ni pels propis professors. I en segon lloc, una crítica també o una justificació de per què l'escola no pot arribar a tant, a fer més feina de la que ja fa, especialment en l'educació secundària, deixem a part l'educació primària, on sí que funciona un multiculturalisme pedagògic i bastant eficient i positiu, d'acord, que educa i dona les primeres bases de la socialització més fonamental. Si ens centrem en l'educació secundària, doncs cada cop més l'educació secundària està canviant, està mutant cap a una orientació acadèmica orientada a resultats, orientada a revàlides, orientada a rànquings d'escola i per tant els continguts humanístics, els continguts fins i tot creatius, artístics o les ciències socials o l'educació política o l'educació cívica i per la ciutadania són continguts molt secundaris, molt auxiliars que no compten i per tant cada cop més l'escola secundària es converteix en un espai despolititzat i apolititzat. En tercer lloc, perquè en l'àmbit de l'educació d'adults passa exactament el mateix. L'educació d'adults, que podria ser utilitzada i potenciada com una gran plataforma oberta a tothom per combatre aquests prejudicis i per prevenir les identitats supremacistes, l'educació d'adults també està en una orientació estrictament acadèmica i per tant no està vinculada al desenvolupament comunitari, no està tampoc vinculada a desenvolupar unes democràcies més locals, deliberatives, participatives. No? I per últim lloc, doncs, a veure, l'educació, no ens enganyem, també és una esfera utilitzada per les famílies per la diferenciació social i per la evitació social. D'acord? Per tant, doncs, moltes famílies no porten els fills a determinats instituts i escoles perquè hi ha una certa concentració d'immigració. Per tant, ens trobem amb escoles multiètniques en determinats barris i contextos on els nens estan creixent i s'estan socialitzant en la diversitat i trobem també escoles monoculturals, socialment molt homogènies, amb unes clienteles del mateix perfil que pràcticament s'han escolaritzat, s'han socialitzat sense diversitat. Per tant, diguem-ho així, el meu enfoc d'entrada és una mica escèptic sobre la bona intenció que sempre hi ha en el món educatiu d'abordar aquestes problemàtiques i de ser efectiu a l'hora de superar-les o de resoldre-les. Deixeu-me fer un parell de consideracions de context, perquè crec que és important. Segurament ja s'ha dit,
en la sessió d'aquest matí. Estem en un escenari contemporani que alguns autors qualifiquen de modernitat líquida o de societat de risc, en un context de desvertebració del que són els eixos de la integració social, de desintegració on predomina un model o una lògica de descomposició, una lògica de fluxos, on predomina els individus com a subjectes que són els nous centres de l'acció social, però estan en un context flotant sense institucions que els puguin ajudar com a referents. Per tant, hem guanyat, i es dona una ambivalència, hem guanyat en unes majors llibertats d'elecció, llibertats de possibilitats, però en un context d'extrema precarietat, d'extrema vulnerabilitat, d'extrema inseguretat. És per això que s'ha de tenir en compte, si volem abordar el tema des de la perspectiva educativa, el context extern a l'escola i al sistema educatiu, i per tant, en aquest escenari tenim una governança on predominen els grans pactes entre els grans partits, una governança que algun autor ha qualificat com a postdemocràtica, on no hi ha diferència entre dreta i esquerra, i on, per tant, això agreuja el sentiment, l'angoixa, l'ansietat d'unes classes mitjanes i d'unes classes obreres o treballadores que no es veuen representades, que estan en un context d'inseguretat laboral, de devaluació, de descens, agravat amb l'actual crisi, un context en el qual s'ha abandonat la política d'igualtat d'oportunitats, la política clara, directa, de defensa de la igualtat social com un valor d'equitat que ajuda a construir la pròpia i assentar el propi marc democràtic, i per tant obtenim unes identitats fràgils, unes identitats líquides, com deia el propi Bauman, un minimalisme cívic, una gran indiferència envers els altres, una baixa participació política, cívica, i això sí, una alternativa que és refugiar-nos en identitats refugi, identitats que són cohesives, però identitats autoritàries i fortes. Unes identitats que aporten aquests moviments o propostes fonamentalistes o populistes o extremes. Per tant, que consti aquesta situació d'entrada que no té res a veure amb el que coneixíem com el model de la societat industrial, on les quatre potes de la societat, la política, el treball, l'economia, la cohesió social i la cultura, les identitats, estaven fortament empotrades, fortament integrades. Ara és tot el contrari. Estan desempotrades, floten i deixen els propis individus. Això sí, que hem guanyat amb moltes més possibilitats de llibertat, però evidentment en un context de màxima incertesa, de màxim risc, on per tant els moviments i les propostes més fonamentalistes o populistes o extremes poden ser refugi per una bona part o un sector de la població. De fet, alhora, poder una virtut de la modernitat líquida és el fet d'haver amagat l'augment de les desigualtats socials, i un augment de les desigualtats que no es produeix a causa d'aquesta crisi, sinó que ve de molt abans. En aquest cas, en aquest gràfic, es presenta l'augment de les desigualtats 90-10, és a dir, la concentració de riquesa que té el 10% superior respecte a la resta de la població. I si us fixeu, tant als Estats Units com a la Gran Bretanya, és a partir dels anys 90 quan comencen a incrementar de forma alarmant les desigualtats, i la resta de països europeus, especialment a partir del 2000 cap aquí. Per tant, estem en aquest context d'increment que encara s'ha agreujat més des del 2008 fins ara, 2013, però la gran virtut poder de la modernitat líquida, per dir-ho així, és haver amagat aquesta realitat d'augment de les desigualtats i, en canvi, haver propiciat una major visibilització, una major problematització de la immigració com a problema.
I és per això que l'hostilitat envers la immigració doncs, és la contrapantalla o la contrapart, diguem-ho així, que amaga l'augment de les desigualtats. En aquest cas, aquest gràfic presenta l'hostilitat per països amb dades del 2003, que segurament ha anat increixent, a més, amb dades del Sergi Pardos Prado, i diferencia, per una banda, l'hostilitat jeràrquica, en blau, que es refereix als comentaris referits a la immigració com un problema agregat, és a dir, un problema referit a l'economia, és positiu o negatiu sobre l'entorn econòmic nacional o sobre els serveis públics, consumeixen o acaparen els subsidis i serveis públics, o envers la cultura, és positiu o és negatiu la presència d'immigrants. Fixeu-vos que si en una escala de 0 a 10, doncs en el 5 hauria de ser aquesta línia de l'hostilitat mitjana, doncs evidentment tots els països superen i es creix el que és la desigualtat alta, excessiva, i sempre l'hostilitat jeràrquica és superior a l'hostilitat individual, que fa referència a preguntes referides a l'acceptació no, dels immigrants en funció de les característiques individuals. Per tant, si preguntem si hem d'acceptar o no o donar prioritat, per exemple, a immigrants cristians o a immigrants amb qualificacions professionals, o si hem d'expulsar o no aquells que han comès crims, etc. És a dir, si entrem en les característiques individuals, l'índex de tolerància, diguem així, puja i l'hostilitat baixa. Per tant, estem en l'any 2003, ho torno a dir, amb unes franges d'hostilitat en contra de l'immigració molt pronunciades, en contra de que evidentment són problemàtiques que han anat a més i que ens diu molt del possible marge d'intervenció que hauria de fer l'escola, el sistema educatiu i especialment el sistema d'educació d'adults, d'acord? De cara a desmuntar els tòpics o els rumors o les opinions xenòfobes i contràries, hostils a la immigració. Per tant, evidentment que hi ha molt de marge a fer, hi ha molta tasca a fer, però jo per anar acabant ja, és a dir, deixar la paraula a la resta de contertulis, intentaré creuar el que són els resultats de les trajectòries escolars, en aquest cas a partir d'aquest estudi del Maurice Krull i el seu equip que estudia la segona generació de nois turcs en un conjunt de països europeus, d'acord? Això fa que una mateixa comunitat cultural o comunitat, en aquest cas, fills d'immigrants turcs, doncs anem a veure com els diferents països possibiliten o no les seves trajectòries escolars d'èxit o de fracàs, d'acord? I alhora intentarem creuar-lo després amb els models predominants multiculturalista o assimilacionista. En aquest cas, en aquesta recerca, els autors acaben per considerar, en funció de totes les variables treballades, com per exemple els resultats de l'escola, del sistema educatiu, són desiguals, són asimètrics. Estem parlant de la mateixa comunitat de fills segona generació de turcs. En el context, per exemple, alemany i austríac, seria un context advers, és a dir, de molt poca mobilitat, per tant, molt desfavorable per la integració escolar i per les possibilitats de continuïtat. Així mateix, en una zona de Bèlgica, en aquest cas Anvers, també seria negatiu. A Suïssa, una mica millor. A Holanda, tindríem una polarització, igual que a Brussel·les, Bèlgica, igual que a Estrasburg, França. Fixeu-vos que també, en funció de la localitat o del territori local, varien els resultats, perquè evidentment que hi ha una gran influència de les regles o del disseny o de les mesures de política educativa. D'acord? I en aquest cas, en Holanda o Brussel·les, doncs es dona una major polarització. O bé tenim una minoria amb bons resultats, o bé tenim majoria amb resultats pèssims. I en canvi, obtenim Suècia i París, França, curiosament, com les dos territoris que són altament favorables i que permeten doncs, la continuïtat educativa
justament perquè, entre altres raons, predomina un model comprensiu d'escola, un model inclusiu, i per tant doncs, això facilita aquest resultat favorable. Bé, si creuem això pels models de Bevilacqua entorn als models generals que predominen els països, obtenim uns resultats combinats més complexos encara, d'acord? És a dir, Bevilacqua diferenciava entre el model multiculturalista propi de Gran Bretanya, Suècia i Holanda, on hi ha un reconeixement de les minories ètniques i hi ha polítiques de discriminació positiva i de quotes. Però, evidentment, un dels efectes ha estat l'etnificació de les diferències. Un dels efectes ha estat el racisme diferencialista. I entre els models escolars doncs, trobem de tot. Podem trobar un model escolar favorable, com és el de Suècia, d'acord? Però també trobem models desfavorables com el de Gran Bretanya i Holanda. En canvi, el model assimilacionista, on Bevilacqua situa els països corporatius d'Europa, que són França, Espanya, Alemanya, són països que no reconeixem les minories ètniques, per això, entre altres coses, no podem censar la població gitana, ni podem censar la població en funció de l'adscripció ètnica. Predominen unes polítiques socials universalistes, no hi ha polítiques de discriminació positiva, busquem la integració individualitzada, un per un, i l'efecte és contraproduent, segons els autors, és la inferiorització d'aquells que no enganxen o que no arriben. I en aquest cas també doncs, els models escolars són múltiples. Pot ser favorable en el cas concret de París-França, d'acord, o desfavorable clarament en el cas alemany. D'acord? I acabo, em salto els problemes de la Gran Bretanya, perquè és un altre context en el qual hi ha un altre país, una tradició liberal molt assentada, i una societat que es permet preguntar-se a si mateixa si tenen un sistema educatiu racista. És a dir, si tenen un racisme institucionalitzat en el sistema educatiu. És poder una de les preguntes que no s'ha fet cap altra societat europea. Ja acabaré aquí. Acabaré en positiu, en aquest cop, apostant per l'educació antiracista. És a dir, en sociologia d'educació hem vist que el multiculturalisme pedagògic pot ser molt positiu en l'educació primària i molt necessari per tal de tolerar els diferents, els nouvinguts, però evidentment falla en l'educació secundària, no només per un problema de xarxes escolars, sinó també per un excés d'idealisme bondadós. Les opcions més, diguem així, clares són les de funcionar amb l'educació antiracista, és a dir, treballar directament el racisme, treure el racisme explícit perquè aflori. Això és el que jo modestament he fet alguna vegada en les classes de la Facultat de Magisteri, perquè allí en la formació de professorat ningú forma en multiculturalisme. Nosaltres com a sociòlegs tenim una assignatura i la van eliminar. Ningú pregunta als alumnes, futurs professors, si són racistes o no i per què. I d'aquesta manera, doncs, evidentment, el racisme es posa sobre de la taula i es comença a estudiar i analitzar i a fer recerca sobre les causes profundes i les fonts del racisme connectat amb les desigualtats socials i amb la justícia social. I a més, i acabo, es fa amb una metodologia d'aprenentatge entre iguals, amb una metodologia cooperativa, d'acord? Amb una metodologia de deliberació, perquè el racisme i altres formes de supremacisme, jo considero, i aquí provoco debat o el que vulgueu, que no és un problema d'actituds o de prejudicis, sinó que és un problema ideològic i és un problema polític. I per tant, aquí entraríem en la controvèrsia sobre si estem dissenyant un sistema educatiu massa orientat als resultats, massa orientat als rànquings d'escola, si tenim molta dèria per les reformes neoliberals de l'escola i per la competitivitat entre escoles i si ens estem oblidant dels continguts de l'educació liberal, de l'educació humanística, del que és l'educació moral i política, on debatre i analitzar a fons els grans dilemes d'una societat i una democràcia complexa com és la que tenim. Ho deixaria aquí. Bé, gràcies, Xavier. Per guanyar temps anirem directament a donar-li el turno d'intervenció
a la Sonia, que justament continuarà la seva intervenció des de la perspectiva del discurs anti-immigració. Tens la paraula quan vulguis. Fòrum, l'haver-me convidat a l'Oriol Vidal i la Fundació CATDEM per permetre'm compartir aquest espai. També demano disculpes per tenir força fonia avui, però amb el micròfon crec que no hi haurà problema. I jo el que faré serà presentar una breu reflexió sobre, des d'una dimensió sociològica, des d'una aproximació sociològica, sobre una qüestió, una dimensió que està lligada al populisme, si bé no n'és un tret necessari, que és tot el que té a veure amb el discurs xenòfob i antiimmigració, que de fet el Xavier ja ha introduït, com a part de l'estratègia que tenen molts moviments i partits populistes a Europa en aquests moments per captar votants i per créixer. A partir d'aquí el que faré serà un breu diagnòstic sobre aquest auge, analitzar-lo, mostrar-lo, però això ja s'ha fet, per tant ho faré de manera molt ràpida. A continuació reflexionarem breument sobre quines són les causes, les més evidents i les no tant, i a partir d'aquí reflexionar sobre com es pot prevenir, des de mesures educatives i polítiques. Jo també sóc escèptica en aquest sentit, perquè les mesures educatives, com veurem, sovint només es queden en la superfície del problema, amb la punta de l'iceberg, i no donen compte de la base estructural, de la base material més profunda que hi ha al darrere de l'adhesió cap a aquest tipus d'actituds i discursos anti-immigracions des del populisme. Pel que fa al diagnòstic, seré molt breu perquè ja hi ha hagut altres intervencions que hi han posat èmfasi. Tenim doncs l'ascens preocupant, per exemple, del darrer sondeig a França, que situa el Front Popular en un sondeig doncs, com el 24% de la població. Aquesta exacerbació d'aquest discurs basat en l'orgull nacional en oposició a l'altre, que pot ser la immigració clandestina, l'islamofòbia, etc. I com això també ho estem veient de la mà de la proliferació de molts lemes populistes que abanderen el discurs d'alguns d'aquests moviments i partits en aquesta línia. Quines són els ingredients o les bases d'un discurs populista sustentat en l'antiimmigració, la xenofòbia, l'odi a l'estranger? Bàsicament és trobar aquest focus, aquest cap de turc o chivo expiatorio en castellà, que és divers, depèn del context social i polític de cada territori. Pot ser l'estranger, pot ser el clandestí, pot ser el musulmà, el gitano, l'immigrant, etc. Un cop trobat el focus, el que cal és bàsicament definir qui són els membres del grup, en tant que aquest grup és el que confrontem a l'altre, el que definim des de l'alteritat i des de l'homogeneïtat d'aquest altre que hem construït. A partir d'aquí ens cal un moviment, organització o partit que defensi aquest grup i la seva puresa, des d'arguments que acostumen a ser, com ja s'ha dit, simples, emocionals i molt demagògics, un portaveu i un líder carismàtic que aglutini aquest discurs, i sovint en una situació de crisi o d'amenaça de privilegis per a determinats grups socials, això també afavoreix que el discurs proliferi. Veiem aquest auge, tant si ho mirem a nivell d'intenció de vot, de sondejos, com hem dit, o de la composició, per exemple, de l'Eurocambra, però també ho podem veure amb les enquestes que tenim al nostre abast i que ha sigut d'interès a l'ànimo que consulti, l'enquesta social europea, a la que abans s'ha referit Xavier, les enquestes a nivell de l'estat espanyol del CIS, o una enquesta més recent del Centre d'Estudis d'Opinió de Catalunya sobre percepcions dels catalans i catalanes sobre la immigració, que és de l'any 2010, i també es posa de manifest aquest tipus de creixement del discurs anti-immigració. Les causes, hi ha les causes més visibles que s'han analitzat des de moltes anàlisis, destaquen sobretot des de la teoria política, declivi econòmic, increment de desigualtats, la creixent inseguretat dels ciutadans davant del futur i com això els fa buscar identitats cohesionadores, la necessitat d'adhesió a un discurs rupturista que permeti mostrar un descontentament davant l'establishment, la sobirania perduda, el vot sanció, etc. Són moltes les causes. És un discurs nou, sovint se'ns presenta com un discurs nou motivat per la crisi i l'evolució que està tenint la Unió Europea, però certament és un discurs molt vell, el que passa que s'ha reciclat des d'una ideologia que en aquests moments prioritza aquest nacionalisme entès des de l'oposició
i la confrontació a partir d'un discurs que barreja el neoracisme, l'antielitisme, l'antiglobalització i també un discurs antieuropeu. Aquest neoracisme és el que després m'hi referiré de nou, perquè aparentment no és racista, és més subtil que el racisme biològic clàssic i això també el fa molt més difícil de combatre i a la vegada també afavoreix molt més l'adhesió. Es parla que hi ha un vincle clar entre la crisi econòmica i l'increment d'aquest discurs. A la pràctica no està tan clar. De fet, la crisi òbviament influeix, però no és una correlació directa, influeix a moltes altres variables a cadascun dels territoris. I per posar un exemple, Àustria ha tingut en els darrers anys un creixement econòmic important, si ho comparem amb els països del seu entorn, i tot i així aquest discurs ha proliferat. La societat catalana o l'estat espanyol podria ser un exemple on la crisi ha estat i és prou intensa i en canvi aquest tipus de discurs no ha calat com en d'altres països del nostre entorn. Per tant, l'anàlisi ha de ser molt més profund, però la crisi influeix sens dubte. Aquest racisme cultural o neoracisme que s'anomena, que és per distingir-lo del racisme clàssic, és el que fa que moltes de les persones que s'adhereixen a aquest discurs en realitat no s'autopercebin com a racistes. No? Diuen, nosaltres no som racistes, però aquí el que es fa fonamentalment és intentar fer el discurs més subtil, defensar les identitats nacionals i intentar mostrar que les identitats de cada grup de persones són enteses en termes rígids i substancials, essencialistes, i el discurs el que ens diu és, per tal de preservar aquestes identitats, el millor és que no hi hagi contacte. Va? Perquè es veu aquest contacte com una amenaça tant en termes identitaris com també de pèrdua de privilegi en l'accés als recursos. I aquest racisme sense races és el que està proliferant. Alguns exemples, no m'hi entretindré pel temps, en aquest cas doncs, la dreta radical a França, als anys 90, no estem parlant d'un discurs nou, ens diu que els pobles no poden ser qualificats de superiors o d'inferiors, són diferents, cal tenir en compte aquestes diferències. És perquè ens respectem a nosaltres i als altres, per la qual cosa ens neguem a veure el nostre país transformat en una societat multiracial on cada un perdria la seva especificitat. En el fons hi ha una mena d'elogi a la diferència encobert des de la seva essencialització que acaba provocant el que diu l'última frase, política migratòria, expulsió radical o repatriació planificada de tots els estrangers. Sí? Però des d'un discurs que aparentment no parla d'una jerarquia sinó d'una diferència essencialista que com que l'hem de preservar, col·loquialment diríem que cadascú es quedi a casa seva, no? Seria una mica el lema de fons. Aquest és el neoracisme. Partit Conservador Britànic, anys 70, també és natural que la gent prefereixi viure entre la seva pròpia gent, per tant és lògic que hi hagi discriminació contra l'altre, i això porta doncs, que s'ha destruït l'homogeneïtat cultural de la nació britànica. No? Es veu la nació britànica des de la seva pretesa homogeneïtat cultural. Un exemple més proper, en aquest cas no gens subtil, com pot ser el programa electoral de Plataforma per Catalunya de l'any 2011, on directament ens diu que està en contra de l'arribada massiva d'immigrants perquè pensem en el futur de Catalunya i dels nostres fills. Sí, però no som un partit xenòfob. Simplement ens oposem a la pèrdua d'identitat del nostre país, etc. Si algú té gana, tot el programa va en aquesta mateixa direcció, per tant, escollir un fragment és molt, molt fàcil. Bé, un cop fet doncs, aquesta interpretació de les causes, sí, que per tant tenim doncs, un element que és lligat precisament doncs, a aquest discurs antiimmigració motivat per tot aquest discurs antiracista, no sé com vaig de temps, acabo amb les mesures de prevenció. Hem parlat de l'educació, la sensibilització de la ciutadania és fonamental, el discurs de ciutadania universal que preservi els drets i deures de totes les persones. Abans s'ha parlat d'assignatures com Educació per la Ciutadania, que certament pot ser un instrument perillós però que pot ser un espai per difondre aquest tipus de valors, els drets humans. Abans es parlava de l'educació antiracista directament, que sigui una qüestió transversal en el currículum a les escoles. Tot això és possible. Per adults també s'estan fent campanyes de sensibilització. Una molt premiada l'ha liderat l'Ajuntament de Barcelona, en aquest cas la campanya Barcelona Antirumors, a través de la xarxa Barcelona Antirumors, que és un exemple clar d'intent de sensibilitzar, en aquest cas, a la població adulta, el conjunt de la ciutadania, a base de desmuntar rumors i des de la participació plena de la societat civil. Tot això està molt bé, no estic dient que no sigui necessari, però probablement no és suficient, perquè això només
ens permet incidir des del que la punta de l'iceberg, no? O l'escepticisme que abans plantejava el Xavier. Si anem una mica més endins, veurem que no és només una qüestió de manca d'informació o de manca de sensibilització. Abans es parlava dels processos de socialització. Si en una societat estructuralment hi ha racisme, el resultat normal, entre cometes, d'una persona que se socialitza en aquella societat és que sigui racista, perquè és una persona que s'adapta al procés de socialització, que passa per l'escola, mitjans de comunicació i família. Ens allunyem de teories més clàssiques que explicaven el racisme des de personalitats disfuncionals, que doncs, incluses a la psicoanàlisi, o personalitats autoritàries. No és el cas, és una adaptació normal a una societat estructuralment racista. I ho és l'escola, ho és el mercat de treball, ho és la normativa. Tenim una llei d'estrangeria que nega drets polítics a determinades persones pel fet de ser estrangeres a determinats països. Això la societat ho veu, aquest té menys drets que jo, no és igual que jo, no pot tenir els mateixos privilegis, ho diu la llei. Política fronterera de la Unió Europea, el que ha passat a Lampedusa. Donem la nacionalitat als cadàvers, els que han arribat vius, aquests han de tornar, no podien entrar, han incomplert la normativa. A les deportacions de gitanos, podríem posar molts exemples. Per tant, això és el problema que tenim. A l'aula podem explicar moltes coses als nens i nenes, però si tenim estructures racistes, la gent que se socialitza s'adapta a les estructures, com és propi d'un procés de socialització. I per últim tenim les arrels econòmiques del prejudici, i és que sovint el que hi ha al darrere és competència per recursos. El discurs de rebuig cap a l'altre és culturalista o es manifesta de manera culturalista, però el que hi ha al darrere és competència per recursos ocupació i per les prestacions de l'estat del benestar. Evidentment, a cada país de la Unió Europea té unes manifestacions diferents perquè també els nivells de desenvolupament d'aquests estats del benestar són diferents. I des d'aquest paràmetre, la ideologia racista que pot aglutinar un partit populista té valor funcional per les persones segons quina posició tinguin en l'estructura social. I un exemple, i amb això acabaré, hi ha moltes enquestes d'actitud que mostren que a nivell de Catalunya la població vinguda de la resta de l'estat espanyol no nascuda a Catalunya té actituds més contràries a la immigració que la població nascuda a Catalunya. Una interpretació simple ens podria dir els nascuts de Galícia són més racistes que els nascuts de Catalunya, són diferents. Però si ho mirem des de la perspectiva de l'estructura social, veurem que precisament són aquestes persones que van arribar, que ara estan en uns estrats de l'estructura social on aquesta competència la perceben de manera més directa. I probablement el seu discurs no passa tant per reivindicar més recursos o una millor redistribució d'aquests recursos, sinó dir que aquest altre, que no té els mateixos drets que jo, perquè és de fora, me'ls està prenent. I aquí és on una anglada doncs, ja té el caldo de cultiu per dir tens tota la raó, jo t'ajudaré. Jo t'ajudaré perquè tens tota la raó. Per exemple, conflictes d'ubicació d'oratoris musulmans, que també aparentment tenen una base islamofòbica, que no l'estic negant, cultural. Però quan es grata una mica més, es veu que el que hi ha al darrere és la por d'uns veïns a perdre el valor de l'habitatge que han comprat, o a que es degradi el barri on viuen. I que això passa amb oratoris, com també pot passar si un polític decideix ubicar un centre per toxicòmans en un barri o en un altre, no? Que en anglès es diu NIMBY, que és el Not in my backyard, que seria no en el pati del darrere. Val? Per tant, aquest tipus de dinàmiques es donen i les hem de tenir en compte, perquè si no les tenim en compte, tot el que són polítiques de sensibilització es queden a la superfície. Hi ha una base estructural més profunda, perquè aquesta gent té un malestar i el té i percep que el cost social, en aquest cas a l'avinguda de persones de fora, l'estan vivint de manera més directa. I si això ho catalitza un partit xenòfob, aquí tenim el problema. Última diapositiva, calen polítiques proactives integrals. Si no es fa d'aquesta manera, ens quedarem amb la sensibilització, amb la superfície. Exemples n'hi ha molts, la llei de millora de barris que va impulsar la Generalitat de Catalunya des del 2004 n'és un exemple. Si actuar de manera proactiva per evitar fractures socials que creïn descontentament, si algú té ganes de poder veure experiències més a nivell internacional, hi ha un portal d'internet impulsat per la Fundació Maitri, que és el Cities of Migration, que també és un recull de bones pràctiques a nivell mundial, molt interessants, des d'aquesta voluntat d'integrar, crear cohesió social i prosperitat urbana a les ciutats del món, i per tant també doncs, és un bon decàleg de veure què es pot fer des d'aquesta voluntat d'acció integral i proactiva. I per últim, i ara sí que acabo, per què a Catalunya no tenim un auge d'aquest discurs comparable al que està succeint en d'altres països europeus? Això és una opinió personal. Crec que la via catalana d'integració que ha funcionat i que s'han fet moltes coses durant aquests anys, ara estem vivint dels rèdits d'això. La pregunta és fins quan?
Però certament, tot i l'excepcionalitat catalana i espanyola pel que fa al volum de persones que han vingut de fora en poc temps, alguna cosa s'ha hagut de fer bé a nivell de polítiques d'integració perquè ara això se sostingui. Però la meva pregunta és fins quan? Perquè la mesura que tinguem l'exclusió que estem tenint ara i que sembla que anirà augmentant, això no deixa de ser el caldo de cultiu del descontentament i, per tant, de la demagògia del populisme. Moltes gràcies. Gràcies, Sonia. Bé, és que costa una mica tallar els ponents perquè el tema és molt interessant. La previsió del programa és que haurien d'acabar a les 6, per tant, teòricament, el senyor Jordi Xuclat no hauria d'intervindre ja, però suposo que la casa serà benevolent i ens permetrà no deixar-les sense la paraula. Bueno, alguns ja saben que ell és advocat, és diputat, és professor de dret a la Universitat de Girona i ell ens proposa una reflexió des de la perspectiva europea del tema del populisme. Tens la paraula, com vulguis. Gràcies. Bé, bona tarda. De fet, és hora de plegar, però jo alguna cosa he de dir, no me'n puc anar. Moltes gràcies a la CatDem per convidar-me. Jo ara recordava que quan vaig acabar la carrera, d'això ja fa molts anys, els dos primers anys després d'acabar la carrera vaig dedicar-me temps parcial a treballar en aquesta fundació i feia anys i anys que no havia tornat a posar els peus aquí, per tant és un goig tornar aquí. I moltes gràcies també al European Liberal Forum per el que està fent a nivell europeu per enfortir els valors de la societat democràtica i liberal. Mirin, jo a vegades em preparo petites comunicacions i de fer-los una petita comunicació molt estructurades i a vegades una mica desordenades. Jo els hi comunico que els hi enviaré unes quantes idees, flashos i... Si a vostès els agrada el jazz i la jam session, potser fins i tot m'agafaran el fil. Si no, segurament no els agradarà, perquè els intentaré dir algunes quantes coses de manera molt, molt esquemàtica. Encara tinc la llei del servei exterior al cap, que és el que no tenia previst fer aquest matí, i acabo d'aterrar i he fet un petit esquema. Jo no entraré en la política d'educació, perquè no és la meva especialitat, i per tant seria un atreviment, però sí que puc parlar una mica per la meva experiència dels 6 anys de membre de l'Assemblea Parlamentària del Consell d'Europa, d'aquesta Europa que ha canviat tant, i no sé si de les polítiques de prevenció, però evidentment del fenomen existent del populisme i de l'extremisme. Després faré referència a alguns països concrets per dir que no és que hi hagi una amenaça d'una arribada del populisme i l'extremisme, sinó que el tenim i el tenim ben a prop, i tenim mecanismes mentals i mecanismes polítics per fer veure que no el veiem. Però abans d'entrar en els països concrets, per què es produeix segurament aquest increment de l'extremisme i aquest increment del populisme? El populisme són respostes polítiques senzilles a situacions complexes. I aquest populisme es dona perquè els poders públics, els poders polítics, els polítics demòcrates, no som capaços de donar les mateixes respostes polítiques a societats molt més complexes que han desbordat absolutament la societat, que en les dues intervencions que m'han precedit hi ha hagut algunes pinzellades que feien referència a aquest tipus de societat. Els poders públics, l'estat-nació, els futurs estats-nacions, el model dels poders públics no són ràpids donant resposta a una nova societat que ha deixat enrere la societat industrial, la societat meritocràtica pura, la societat amb una evolució laboral previsible de l'aprenent que començava cobrant poc i que jubilava cobrant més, per tant de biografies laborals sempre ascendents i previsibles. A tot això s'hi suma que la globalització, que també ens ha arribat per quedar-se entre tots nosaltres, ha desbordat la capacitat dels poders públics per fer algunes polítiques públiques. Jo, per concepció liberal, no sóc partidari de lleis d'enginyeria social que planifiquin i que siguin molt dirigistes sobre la societat, però la veritat és que dels anys que jo fa que em dedico a presentar esmenes i a fer lleis, cada cop les lleis van més a darrere de la realitat. I aquí hi ha un debat que dona per una sessió molt llarga sobre fins a quin punt les lleis acaben sent efectives o les lleis acaben sent molt i molt i molt retòriques i les previsions normatives al respecte.
En honor a la veritat, també hem de dir que el legislador, i tornem als poders públics, i per tant a l'acció política, pot estar més perplexa davant de la societat actual, perquè és una societat en la que la tecnificació ens ha fet perdre part de la nostra capacitat de fer propostes de polítiques equitatives o de polítiques educatives o de polítiques d'ordenació del sector públic. Mirin, Nacions Unides hi ha 190 i pico estats, però vostès saben perfectament que hi ha una empresa que es diu Google que és més poderosa que 150 dels estats presents a Nacions Unides, no? I en temps real, avui, ahir, abans d'ahir i els últims mesos, hem descobert un espionatge massiu, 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 massiu. I és curiós perquè parlen d'un espionatge de col·laboració públic-privat, és evident, perquè els serveis públics, els serveis privats dels estats no han fet res més que subcontractar, que vol dir apretar, a unes empreses privades que tenien una gran acumulació de dades per fer una violació evident de la privacitat. Per tant, amb tot això els hi vull dir que els mecanismes clàssics estan en crisi. Hi ha altres coses que també estan en crisi, i una crisi no és el final, no és el crepuscle, simplement és l'inici d'una nova etapa. I d'una etapa en la qual acabarem amb un to optimista sobre les responsabilitats individuals en una societat molt més líquida, molt més oberta. Hi ha una evident fragmentació dels canals de comunicació. No fa tants anys, quan érem encara més joves d'ara, que encara som molt joves, nosaltres adquiríem informació d'una certa qualitat, o en tot cas una certa provisió d'informació a través de molt pocs canals de comunicació. No? Un canal de televisió, dos canals de televisió, la ràdio que escoltàvem. Hi ha hagut una fragmentació extraordinària dels canals de comunicació i a més nosaltres mateixos, en aquesta mena d'identitats refugi a les quals es feia referència, som els primers que creem una mica a la carta, els hi posaré un exemple, als nostres canals de comunicació. No sé quants de vostès tenen Twitter, però si un segueix un que acaba dient coses que no li agraden molt, l'aguanta un mes, dos mesos, tres mesos, però al final fa un unfollow i se'n despenja. I per tant acabem tenint una provisió d'informació de qualitat o de poca qualitat a partir d'una selecció de canals que diuen coses que més aviat s'assemblen o que ens agraden o que completen el nostre relat o la nostra visió de la vida. Per tant, la fragmentació dels canals de comunicació crec que també impacta sobre la superació de la societat clàssica. Els deia que el populisme, amb tot això no els dona cap solució, i generalment les persones que ens dediquem activament a la política hem de plantejar solucions. Al final intentaré plantejar alguna solució. Els dic que el populisme no és una amenaça de futur, el populisme és un fet ben present, però que a través de coalicions electorals intentem diblar aquesta realitat. S'ha fet referència a les previsions de les properes eleccions europees a França, 24% de previsió de vot per al Front Nacional, 21% per la dreta, 19% pel Ruling Party, pel Partit Socialista. Holanda, el partit més votat, és un partit d'extrema dreta. Escandinàvia han entrat els partits d'extrema dreta. Actualment hi ha alguns governs de coalició amb partits d'extrema dreta. Per tant, el mite dels països nòrdics... No, això passa. Però escolti, una de les dades més rellevants i més desconegudes, perquè és un país senzillament silenciós, una dada que molts de cops passa desapercebuda és que el Parlament de Suïssa està conformat per 200 diputats i diputades. El primer partit és un partit xenòfob amb 54 diputats. Suïssa és un partit silenciós, Suïssa és un país silenciós, no? Del qual en sabem molt poques coses. Tinguin present que aquell país tan ordenat, tan endreçat, de democràcia directa, que vol dir votar cada dues o tres setmanes sobre si posem o no tot, no? Que això també a vegades... Democràcia representativa, deliberativa i democràcia directa. Si volen, d'això en podem parlar un altre dia, ara no perquè em menjaria molts minuts, no? Però Suïssa, aquell país tan endreçat, aquell país que al finals d'agost alguns amics ens diuen he anat a Suïssa, allò sí que és un exemple, no? A Suïssa, un parlament de 200 seients, 54 representants d'un partit d'extrema dreta. La meva gran sort i hidratació
intel·lectual al Consell d'Europa és que el Consell d'Europa no és l'Europa dels 27, dels 28 d'ara, sinó que és l'Europa dels 47. La frontera del Consell d'Europa no és Romania i Bulgària, és el Mar Caspi. I això ens permet reflexionar sobre la tolerància i la integració de minories, no només en les societats europees, que evidentment no són com la nord-americana, no són, hi ha un model més assimilacionista que no pas multicultural, no? Els apunto simplement dos llocs on podem detectar en el futur perills i perills notables de no respecte a les minories. Turquia cada cop li interessa menys entrar a la Unió Europea. Ara s'han reactivat les negociacions aquesta setmana. A Turquia està sorgint un neo-otomanisme, un neoimperialisme, un soft power que va des de la seva capacitat d'influència a les comunitats musulmanes de Bòsnia fins a la seva penetració al Mitjà Orient. A Turquia no hi ha un respecte a les minories. Els siris, vostès saben que Síria hi ha en aquests moments, amb la guerra civil que fa 2 anys i mig que dura a Síria, 4 milions de desplaçats interns i 2 milions de desplaçats externs. Els siris desplaçats a Turquia en aquests moments estan patint, perquè els desplaçats a Turquia s'han convertit en un problema de política interna. Però la discriminació, el maltracte físic que estan patint els siris a Egipte és un tema també digne de ser observat. Una altra proposta de seminari, jo us invito, ja us he dit que faria una intervenció una mica desordenada, no? Però que és un debat que hem d'afrontar tranquil·lament, serenament. El repte sobre, i que des de la Internacional Liberal hi hem pensat una mica, islamisme i democràcia. És possible, però no tot arreu es produeix. Curiosament, a les repúbliques soviètiques de base islàmica, però maltractats per molts anys de totalitarisme soviètic, es donen democràcies molt imperfectes, però en l'islamisme conviu perfectament. Parlem de repúbliques soviètiques, els estans, més el Kazakhstan, més l'Azerbaijan en seria un bon exemple. El que passa que el peatge és haver viscut el totalitarisme soviètic. No? I després hi ha una gran decepció, que alguns van pensar que era una nova primavera, com la caiguda del mur de Berlín, que evidentment són les primaveres àrabs i les conseqüències de les primaveres àrabs. No? Per tant, un primer perill de no respecte a les minories es pot produir clarament a Turquia i al Mitjà Orient, i un altre gran lloc on es pot produir una repressió de les minories és a Rússia, i sobretot a la zona caucàssica de Rússia, on les minories no eslaves, les minories islàmiques, per motius històrics, el Caucas del Nord és un lloc on es produeixen grans discriminacions. I fixis que Rússia i que aquests països de l'Europa gran, més de l'est, les estructures clàssiques de l'Estat controlen molt més i tenen molt més control sobre els ciutadans que no pas en aquestes societats postindustrials que hem descrit. Dues aportacions finals per no abusar de la seva paciència. Els he dit que els hi faria enunciats dispersos. Jo a vegades sóc capaç, en lloc de fer jazz, fer de Bach o coses semblants a Bach, però això no és. És molt preocupant com a la societat catalana i també a la societat espanyola, segurament per la no participació del règim franquista a la Segona Guerra Mundial, a la societat catalana i a la societat espanyola hi ha una baixa percepció i una baixa sensibilitat sobre la banalització del nazisme, la banalització de l'Holocaust i la banalització d'altres manifestacions de xenofòbia. Fa 3 setmanes vaig poder fer una interpel·lació al ministre de Justícia, que és un debat parlamentari, com saben els exparlamentaris presents a la sala llarg, 3/4 d'hora, i en un moment determinat vaig poder pujar a la tribuna del Congrés dels Diputats i vaig poder exhibir una fotografia manipulada on es veia el president Mas vestit de general de l'exèrcit nazi amb la simbologia de les SS. I vaig llegir acte seguit l'article 310 del Codi Penal alemany i vaig dir que exactament aquesta foto manipulada per un regidor d'un partit polític concret, del partit de la majoria al govern espanyol, de Rubí, que això a Alemanya són 3 anys de presó.
I és molt preocupant, i jo insisteixo que té molt a veure sobre la no participació d'Espanya a la Segona Guerra Mundial i la distància amb la qual es va veure, malgrat la participació de la Divisió Azul recentment condecorada i també dels brigadistes a l'altra banda, no? Però la banalització del nazisme a la nostra societat, al costat d'aquest model d'èxit i d'integració que ha existit i que existeix, jo crec que aquest és un element preocupant i de futur. Per acabar, la crisi, aquesta crisi tan desgraciada, també ens ha portat algunes coses positives, no? Vull dir, ja que l'hem passat, valorem aquestes coses positives que tenim sobre la taula i que hem d'aprofitar de cares al futur. Ens ha portat una deliberació i un debat democràtic més intens sobre els pressupostos i els fons públics. El conseller Mascolell sol dir, no sé si això es pot dir en públic, en privat, és políticament correcte o no, diu: quan vam reduir el pressupost de la Generalitat fins un 10%, vam detectar ineficàcies que vam corregir. Quan hem arribat fins un 20%, ja no hem corregit ineficàcies, hem minvat la qualitat d'alguns serveis. Però a mi m'agradaria que, des d'un punt de vista de societat responsable i de responsabilitat individual i de valors liberals, analitzéssim aquest 10% d'ineficàcies que s'han reduït per força, perquè la crisi ens hi ha portat. I el moment actual és un moment de molt més debat sobre els diners públics, com és propi de les cultures anglosaxones, el Regne Unit, llarga tradició democràtica, els Estats Units, en tots els elements, si volen, una mica naïf, però allà hi ha un debat molt més acurat sobre si el pastís és 100 milions o 100 euros, com dediquem aquests diners públics. No? Perdonin la petita experiència personal. L'últim que vaig ser candidat al Congrés dels Diputats, novembre de l'any 2011, el debat central, el main topic de la campanya de les generals a la demarcació de Girona, no era ni política internacional, ni el PP ni el PSOE, era el tancament de dos CAPs, de dos centres d'atenció primària, a la nit, a Sant Hilari Sacalm i Arbúcies, 5 quilòmetres entre un municipi i l'altre. I els asseguro que van patir molt. Era això i finançar Ryanair per l'aeroport de Girona. Fa uns anys, com que el pressupost era generós, no hauríem discutit sobre el tancament del CAP. Ara, com que patíem, vam haver de discutir si havien de mantenir obert els CAPs Arbúcies i Sant Hilari Sacalm o no. La pregunta objectiva, per objectivar el debat, era: número d'usuaris del CAP cada nit a Sant Hilari i Arbúcies, 0,5. Cada dues nits una persona utilitzava el servei públic. Hem fet un model alternatiu, han fet els responsables un model alternatiu, un metge amb dos telèfons oberts tota la nit i una ambulància a l'altre municipi. Ara els ciutadans d'aquesta regió de la Selva estan més satisfets del servei que abans, però hem de passar un xarampió i una crítica política duríssima. Un altre gran debat va ser el finançament de Ryanair per l'aeroport de Girona. Bé, hi ha un cost, hi ha un benefici. Vostè sap que quan posen... Jo faig un discurs una mica liberal, una mica provocador. Vostès saben que quan posen el seu cos en un seient de Ryanair, l'administració catalana financia el seu viatge amb 9 euros? El primer sector de l'economia catalana és el turisme. Per tant, ara podríem fer un altre seminari que no farem sobre costos, beneficis i punts forts i punts dèbils del finançament del sector públic. Però senzillament els he aportat aquesta petita experiència personal per dir-los: fa uns anys no hauríem filat tan prim sobre les contribucions públiques per captar vols de Ryanair o sobre si havíem de tancar un CAP que tenia 0,5 client usuaris per nit. Per tant, jo crec que aquesta és una de les parts positives del debat i de la qualitat democràtica. I finalment, mirin, la meva especialitat en el camp polític no és l'educació, però jo sóc fill d'Olot, tot i que als 18 anys me'n vaig anar a Olot i no hi he tornat a viure, no? Però avui, en un dels diaris que he llegit molt de matí a l'avió, quan feien el rànquing de fills de mares extracomunitàries nascuts a ciutats catalanes,
Olot tenia un 40%, no? I Olot és un bon exemple de convivència. De molt. La comunitat índia més important, ràtio per habitant de tot Catalunya, és Olot i els magrebins, etc, etc. I amb això vull acabar dient que les noves societats que construïm, depèn de com, poden ser societats ben articulades. Bé, disculpin la dispersió extrema de la meva intervenció. Gràcies, Jordi. Bé, jo puc recordar tres qüestions bàsiques de cada intervenció per veure si podem fer un petit debat, encara que siguin 10 minutets. La primera intervenció de Xavier Martínez Elorio, jo diria que un missatge ben clar que ha deixat aquí és que l'escola per si sola és incapaç de frenar les actituds xenòfobes perquè hi ha altres àmbits molt més poderosos i molt més actius. Per un altre cantó, la Sònia, ella ens ha transmet un missatge en el qual diu des de la perspectiva de com està construïda la societat, una base estructuralista racista, doncs no cal sorprendre-se dels resultats que s'estan a vegades es produeixen. I com a alternativa ella proposa impulsar o implementar polítiques integrals. I el Jordi, l'últim orador, ell ha plantejat una qüestió molt important, que jo crec que és molt important, que ha dit el populisme no és una amenaça de futur, sinó és un fet que està aquí. Jo crec que d'alguna manera ens està suggerint que no ens hauríem de relaxar. I també ha plantejat una qüestió molt important, que és l'aprofundiment del moment actual que ens trobem del debat polític. Per tant, jo crec que sobre aquestes idees bàsiques ha girat de les seves intervencions. Podem fer, encara que siguin 10 minuts de col·loqui del públic, jo suggeriria que facin les intervencions, cada persona que ho vulgui fer, i ells contestarien quan ho facin, digueu aquí o us adreceu, i amb això acabaríem després. Gràcies, bona tarda. A la ponència anterior parlàvem de que falta cultura democràtica en la societat adulta. Si ara diem que l'escola no té eines i la societat adulta no acaba de tenir els elements bàsics ni pel control del racisme, ni per la diversificació política, ni pel respecte a les minories, on posaríeu el punt de partida per les noves generacions? Altra més? Aquí la Mònica. És una reflexió, una qüestió pel Xavier Martínez Elorrio, perquè has parlat del soroll, del rumor, que sembla que darrerament s'ha posat com de moda parlar-ne. No? L'altre dia amb la càtedra Josep Termes fèiem una reunió amb l'Associació Catalana de Municipis i ens deien des dels municipis ens adonem que per fer prevenció hem de treballar amb els adults el tema del soroll i del rumor. No? A mi m'agradaria si em poguessis dir, o tots dos segurament podeu dir-ne coses, no? Però si em podeu dir alguna cosa més, perquè segurament si treballem això també és una manera de prevenir doncs populismes o de prevenir actituds diguem-ne xenòfobes fins i tot, no? Però bueno, si podíeu, dos minuts. Sí, no, espereu que acabin, sisplau. Alguna intervenció més? No hi ha ningú més? Doncs bueno, comencem per tant. És que les dues preguntes poden estar sí, es poden, exacte, sí. Les dues i la banalització del nazisme que feia referència en Jordi, no? I certament, i és el que abans he dit, és a dir, si des de les èlits, per exemple, segons qui ocupa el govern, dona carta blanca amb declaracions obertament xenòfobes o quasi de simpatia, doncs està justament fomentant i està esperant que hi hagi un efecte reacció i per tant que sigui tolerable idees que a nivell europeu doncs són absolutament intolerables i perseguibles. I aquí tenim un greu problema de democràcia defectiva, de cultura democràtica feble,
però bé, això ens ve especialment de les Espanyes, no? I respecte, evidentment, a les xarxes antirumors, jo crec que és un mecanisme intel·ligent i efectiu, i però fixa't que està organitzat en xarxa i alhora aquesta poder és la gran potencialitat que té, però s'hauria d'implicar amb les escoles d'adults, per exemple. Llavors, aquí, diguem-ne, una mica la meva crítica ha estat en que poder estem massa obsessionats per un model d'escola cada cop més academicista, i ara, a més, amb la imposició d'unes revàlides, d'uns rànquings d'escola, etc, etc, amb una ansietat dels pares que només veuen aquesta banda, aquest costat, però que és una educació que ja s'ha demostrat els seus efectes, especialment a la Gran Bretanya, que baixen els nivells de competències fins i tot dels més joves i que a més sobreindividualitzen a les noves generacions i a més amb un conservadorisme molt preocupant. I que vulguis que no és el que jo em trobo amb els anys els que arriben a la universitat. És el que hem dit abans, és a dir, hi ha un excés d'especialisme, hi ha, doncs això, la gent es forma per ser arquitecte o per ser advocada o per ser fins i tot mestra, però no vol saber res de política, perquè hi ha una, malauradament, una mala fama de la política quan hauríem de recuperar la política. I en aquest cas, en aquest sentit, la família liberal, entre altres famílies polítiques, hauria de recuperar els valors i els ideals quasi fundacionals. Aquí s'ha citat el Thomas Jefferson, quasi fundacionals del liberalisme polític, perquè és tota una reacció antiliberal la que estem vivint i una denúncia i una protesta i un malestar contra el que són els fonaments de la democràcia. I aquí són deures que no es fan i iniciatives que es prenen de forma en xarxa i per part de col·lectius que són molt militants i són col·lectius antiracistes que estan molts d'ells assumits finalment pels propis ajuntaments, està bé això, però que ha de ser com un atac a d'oli. I això implica els mitjans de comunicació, i això implica la televisió pública, i aquí sí que tenim, diguem així, més sensibilitat. D'altra banda, també per ser una minoria nacional, podríem dir, oprimida o perifèrica. Però clar, a nivell d'estat, a nivell estatal o a nivell europeu, doncs evidentment la dimensió canvia i és molt més complexa. Però per aquí jo crec que s'ha de fer molta més cosa, especialment des de l'àmbit dels centres cívics, dels barris, de la comunitat, el que ha dit Sònia respecte, per exemple, a la llei de barris, poder reenfortir les comunitats. I això no implica comunitarisme tancat, sinó comunitats en xarxa, empoderades, amb nova igualtat d'oportunitats, especialment pels col·lectius més vulnerables. Això implica repensar la política social i estic d'acord en que la política social també ha de fer compatible l'equitat i l'eficiència. I és cert que hi ha molts serveis que s'han creat per crear-se i, en fi, per agrandar el pressupost d'una feina a un parell de professionals, però que no té una utilitat comunitària. Llavors, són els reptes de petita escala i de micro a macro que hem de fer. I en aquest cas jo crec que els sociòlegs alguna cosa podem aportar. Però si la societat no vol sentir els sociòlegs ni vol sentir a les ciències socials i cadascú està tancat en el seu i en la plena indiferència, doncs malament ens anirà. Bé, jo poc afegiré, simplement que jo sí crec que l'educació i la sensibilització ha de ser una prioritat. El que volia transmetre és que probablement no n'hi ha prou si no ho movem les estructures, però certament sense educació, amb els valors de la democràcia, amb l'antiracisme, no tenim el futur que ens espera. De fet, el que abans parlava, ha mencionat sobre la nanocultura del que ha estat el nazisme, també és un tema en el fons de manca de formació de moltes generacions en aquesta temàtica. Fins i tot jo que imparteixo docència a la Facultat de Ciències Polítiques, et trobes molt joves que et defensen des d'apel·lant als valors democràtics, pràctiques, a l'hora de gestionar si una aula es tanca, no es tanca, o aquest tipus de qüestions quotidianes que són clarament autoritàries. O sigui que aquests joves t'ho defensen des del més absolut desconeixement, sovint, no? I això estem en una Facultat de Ciències Polítiques. Per tant, l'educació és fonamental, o perquè la gent sigui capaç de detectar aquest neoracisme, que pot ser una mica més subtil, però que en formació, evidentment, una persona, és un ciutadà, ha de ser capaç d'identificar-lo. I pel que fa al tema de la sensibilització pròpiament d'adults,
Jo crec que l'exemple del que ha fet en aquest cas l'Ajuntament de Barcelona i ara també la Generalitat està treballant en el camp dels rumors és una bona pràctica, perquè el que deia abans la societat civil, perquè també això és de baix a dalt, no són cartells que penja l'Ajuntament o la Generalitat donant dades, sinó que ja s'han format agents antirumors, que són voluntaris i voluntàries que estan fent aquesta tasca, i això pot contribuir, tot i que per l'experiència també he de dir que molts d'aquests rumors, en el fons, no són res més que vàlvules d'escapament, i que al final la persona necessita el rumor, i si aquest li desmuntes, en buscarà un altre, perquè el que està expressant és un malestar que va més enllà. Però l'impacte que ha tingut aquesta campanya a nivell de Barcelona, i sobretot si ho comparem amb d'altres àrees del territori de Catalunya on no ha arribat, jo crec que tenim indicadors objectius per dir que sí que ha estat un èxit. Però de nou reitero, no és suficient la sensibilització. Gràcies. Bé, jo pensava que el polític no diria res, però ara ha demanat dir alguna última, sobretot perquè jo quan acabi ja acabarem, no? Perquè a mi m'interessa molt que digués aquesta expressió que ha dit d'aprofundir el debat polític, m'agradaria també que ens digués alguna cosa sobre aquest tema, no? Perquè o sigui, aprofundir des de quina perspectiva, perquè ens trobem en un moment en què la societat civil, les entitats cada cop són més febles. Com ho planteges, des de quina perspectiva? Perdó, perquè no em veia fer cap pregunta, per tant, jo havia de callar, però arran de la idea dels rumors, que està vinculat amb l'educació i que a mi m'arriba a través de les meves filles i de l'escola, però deixeu-me parlar un moment dels rumors i la societat en general. No? Jo sóc advocat i durant uns anys havia dit que si no hauria estat periodista, jo ara no vull ser periodista. Però vaja, a més de dir que no vull ser periodista, hem de fer un petit anàlisi sobre com en aquests moments tenim informació i quin tipus d'informació. Dues reflexions i una experiència. Un editorialista i novel·lista d'estones lliures italià, que pot ser que pronunciï malament el nom, Alessandro Barrico, va escriure un llibre molt bo, una miqueta com la meva intervenció, molt italià, per tant, com Fusao, que es diu Els bàrbars, i que hi ha un moment que diu, fa pocs anys sobre el coneixement, sobre un camp de coneixement, practicàvem el submarinisme, és a dir, ens capbussàvem amb una àrea de coneixement. La societat de la hiperconnectivitat, ara no practiquem el submarinisme, ara practiquem el surfing. No? I arriba una onada i no s'acaba la onada i arriba l'altra. No? Quedeu-vos amb aquesta idea perquè em sembla que és interessant, del submarinisme, de l'aprofundiment dels continguts i els coneixements, al surfing. I això traslladem-ho a les notícies i al coneixement de les novetats. No? Fast food, fast news, fast emotions. El president Obama, sent ja president al començament del seu primer mandat, va publicar al New York Times un article molt recomanable i més tenint el coratge exercint ja de president dels Estats Units, que deia, el tinc guardat per casa, el podria trobar, deia, cada cop més la crònica política que explica i que cada dia els mitjans de comunicació, la premsa escrita, explica el que fem els polítics, cada cop més la crònica política té estructures gramaticals i estructures d'estil semblants a la crònica esportiva. Entre aquest i li fa un doble i li trenca la mandíbula i entre l'altre i li trenca les cames. Els ben asseguro que el més important que fem durant la setmana al Parlament no és la question time, no és la sessió de control. El més important és analitzar les esmenes i què a les lleis i què representa cada esmena, cada llei i el bé comú es discuteix en les lleis. Però allò que és més televisiu, allò que s'assembla més a un partit de boxa, és la sessió de control, la frase dita en 20 segons per un tall de la ràdio. Fast food, fast news, del submarinisme al surfing. I per acabar amb el cas concret, mirin, jo fa 3 dies, he treballat durant 3 dies perquè el president de la Generalitat pogués intervenir 3 minuts al Foro Mediterrani. Molt bé, no va poder intervenir. Vol dir que vaig parlar llargament amb el ministre d'Exteriors, que no rascava bola, i vaig acabar parlant mitja hora amb el cap de gabinet del president en Rajoy, que és el que rasca bola, i alguns dossiers per laminar el procés sobiranista. Ara, dit això, i sent com és una agressió, i vull dir, ara qui podria fer inflar el globus? No, és un exemple
de com la crònica política es converteix en crònica esportiva. Algú ha acabat sabent que és el fòrum del procés euromediterrani 5+5 i que va ser el 95 la política d'integració i un espai de lliure comerç i d'intercanvi universitari entre el nord i el sud i de algú li ha interessat al final què van discutir ahir els ministres i els viceministres que van venir? No, però hi havia, escoltin, jo sóc el primer que en nom de la dignitat de la institució de la Generalitat he intentat que allò fos possible. Ara, fast food, fast news, és fantàstic, no? Tenim una cosa que és molt cromàtica, que és molt vistosa, que és molt... I aleshores les persones que ens dediquem a la política, que, que no és una professió ni ho ha de ser mai, però que ens hi hem de dedicar amb professionalitat, hem d'intentar evitar, i aquest és un gran debat, la temptació de caure en fer més gros el caldo, no? Quedar descansat amb un tuit, perquè això és l'antimeritocràcia aplicada a la política. I per la deliberació col·lectiva, per la deliberació dels pressupostos, això, podem passar de fer submarinisme a fer surfing. I no ens anirà molt bé. Això també són els rumors, però aplicats a la política. Vale, gràcies. Bé, ens hem excedit una mica, us demano disculpes, però crec que ha valgut la pena. Moltes gràcies.